que és possible. Avui estem ací per a defensar i reivindicar que aquest és el lloc que li toca a l'escultura 25 d'abril de 1707 d'Antoni Miró i és on volem que estiga. Però a més, aquesta plataforma està per a protestar en totes les polítiques que l'alcalde de Gandia està duent a terme, com són la platja de la Uir, Salvem el Parc Sant Pere, un parc que els veïns el volen conforme està, no volen que se'l toque, la política cultural, en definitiva, que l'alcalde està enderrocant sense tenir en compte el que vol la ciutadania de Gandia. I per això avui estem ací i estarem totes les vegades que faci falta per a dir-li que els gandians no volem aquest tipus de política cultural. Sabem que els motius per canviar-la són exclusivament ideològics i que van suposar un cost important i innecessari per als gandians. Reivindiquem aquesta plaça i l'escultura que la presideix com a lloc simbòlic dels valors del 25 d'abril, els de la llibertat i els del respecte com a persones i com a país. Ja sabem que demà ens diran antivalencians i seran precisament ells els que ens han deixat un país sense cultura, sense marca pròpia, sense televisió valenciana, sense alternatives econòmiques, sense eix mediterrani, sense un duro en la caixa i amb una pèrdua constant i dramàtica de la nostra renda per càpita. Estic ací per a defensar no només una escultura, sinó sobretot la política cultural d'una ciutat i sobretot, i més important encara, la capacitat d'un ajuntament, o en millor cas la incapacitat d'escoltar als seus ciutadans. I per tant el que venim és a defensar la cultura i a denunciar l'autoritarisme, a defensar que es quedi l'escultura i a defensar que hi hagi una altra manera de govern i de diàleg amb la societat i amb els ciutadans. Si podem, entre tots, no deixarem que ho facin i aconseguirem que aquesta escultura, com a símbol del País Valencià i de Gandia, es mantinga i han dit tanta gent que si la lleven la tornarem a posar. Per això, la Mancomunitat de la Safor, el Trinquet, l'Escola Valenciana, el Parc de Sant Pere, les escoletes públiques, la platja de la Huit i l'escultura del 25 d'abril són la mateixa lluita. La lluita per la nostra dignitat i el nostre futur, per la tolerància, el diàleg, els espais públics i el patrimoni cultural. Tots i totes anem junts. Visca el País Valencià!